Sí, venim de perdre contra un rival directe. Perdre contra un altre rival directe i l'Averaix seria complicar-nos aquestes últimes jornades que queden, després de fer una bona feina a Lugo. I bueno, crec que estem en posicions entre els 8 primers amb certa comoditat, però és el que et dic, si no fem un bon resultat i hem de fer un bon partit per treure un bon resultat, doncs se'ns compliquen les últimes jornades. Bueno, ells estan en un procés de molts partits, que l'Eurolliga doncs, ja estan fora del playoff. Bueno, crec que enfocaran més la Lliga CB. Crec que tenen un bon calendari d'aquí al final de temporada i voldran escalar posicions i vindran preparats per això, per guanyar-nos, que som un rival directe. Si ens guanyen, ens guanyen l'Averaix. I hem d'estar preparats per un equip molt llarg, amb molta capacitat anotadora, amb molts jugadors anàrquics que poden fer-nos mal, i hem de, com a equip, treure millor rendiment que ells. Sí, dins del mateix partit vam tenir moments molt dolents, sobretot els inicis de part, i moments molt bons, com el segon quart, i van ser més minuts dolents que bons, o no suficientment bons per poder guanyar un camp complicat. Que vam fer un mal partit, però bueno, hem de passar pàgina ràpidament i saber que si no juguem al nostre nivell, doncs equips com el Gran Canària o com el València ens poden guanyar. Bueno, això passa a tots els equips, jugar a casa sempre és més fàcil, amb la teva afició, intentarem fer-nos forts a l'Olímpic com estem fent i treure el partit a casa, sí. Bueno, doncs costa d'imaginar, no?, quan comences. Al final són jugadors històrics els que estan allà i jugadors amb algun que he jugat i molt de respecte, i intentaré a veure si em puc agafar algun més.